persona, jo diria que com si fos un homenot del Renaixement, que era capaç de parlar pràcticament de tot, en prudència i en enteniment, en sabidoria. Joan Salvat sempre està lligat a el que són les escoles, al principi com a estudiant, després com a pedagog i després tornant com a estudiant ja en la seva jubilació. Però sí que hi ha hagut un fil conductor que és durant tota la seva vida, que ha sigut l'art en totes les seves vessants, sobretot també en teatre, vestits per obres de teatre. I jo vaig tindre la sort de tindre'l com a alumne a partir de l'any 2006 al taller de ceràmica. En Joan, tot el temps que ell va ajudar a la Cinta del Nou a tirar endavant el taller, era la persona en seny que escoltava, que reflexionava, que media el que es podia fer, media les paraules. Degut al seu gran bagatge que tenia cultural, el que va fer va ser agafar o bé llibres clàssics o obres de teatre clàssiques i així a l'obra en si o personatges d'aquestes obres i les va interpretar a la seva manera. Llavors jo vaig entrar dins del que seria el món de l'art conceptual. Considero que és de les millors obres d'art conceptual que he vist actualment, d'alumnes que han pogut passar per l'escola. Va fer un pas més que va ser entrar dins del que seria l'art crític, és a dir, va agafar tota una sèrie de temes com podien ser religió, social, polític, i per mig de l'escultura ceràmica ho va anar reinterpretant. Este mes passat de març de 2020 teníem el plaer d'inaugurar una exposició conjunta de Pere Mora i Joan Salvat, una exposició que, donades les circumstàncies, no vam poder inaugurar tal com volíem, tal com teníem previst, el passat 13 de març. Fa un any, quan ens varen encomanar, ens varen fer l'encàrrec de fer aquesta expo, va ser una gran il·lusió perquè Joan tenia una gran relació de tota la seva vida amb la Ràpita. Joan tenia un tema d'uns tòtems que havia fet, que era una de les seves interessos artístics més importants, que li feia il·lusió mostrar. I llavors el dia 8, una setmana abans que ens confinessin a tots, vam baixar al museu per muntar l'exposició i haig de dir que vaig veure un Joan content, satisfet, emocionat, fins i tot jo diria poc crític amb lo crític que era ell amb el seu propi treball. I el dia 25 de març mos comunicaven la trista notícia de que l'escultor Joan Salvat mos deixava. Les circumstàncies, sobretot familiars, fan que no poguéssim fer un acte de cloenda des del meu punt de vista a l'alçada de les circumstàncies i com creiem que el senyor Salvat se mereixeria. Però no per això no volíem deixar de tindre este petit record, este petit homenatge a aquesta trajectòria d'un artista ebrenc, en aquest cas tortosí, que probablement ha sigut un dels artistes més heterogenis, més polifacètics i que a la vegada també ha sigut molt prolífic, una persona que ha sigut molt longeva i que durant la seva trajectòria ha pogut treballar en diferents àmbits, especialment en l'àmbit de l'escultura. No canviarem la història de l'art, ni ell ni jo, però sí que haurem ajudat a que els que ens vindran detrás entenguen per què vam passar per què ho vam fer. Puc dir que estava satisfet amb una il·lusió desbordant pel seu treball i espero que aquestes paraules ajudin a recordar un gran artista i una persona excepcional. Va ser un regal tindre un Joan Salvat al taller perquè sempre, no com a pedagog, sinó com a persona que sempre tenies alguna cosa que aprendre. I crec que va ser un regal tindre'l com a amic. A mi personalment me costa acceptar perdre un amic, però en canvi la seva obra no va perdre mai, continua estant viva.